3, 2, 1, ¡dim! Hola, soy Núria Hola, em dic Mireia, moderadors oberts al 3 de 7. Ai, tio, això és molt incòmode. Ai, com es feia? Sobretot aquí no toqui. És tan incòmode, això. Així? Sí, no? A part fora el cas? Ah, és superincòmode. Tio, se'n baixa. Ara. No sé per moment per dintre del cas. No. Per un moment per dintre del cas. Ai, he tocat aquí un botó, sense voler. Sí, no, ara ho comprovem. Ara està volant. Ei, s'havia sonat la gravació, eh? Ai, que jo... Ai, que Tu vas bé, no? sí, però jo no sé si... Vas per la renda? Sí. Pues et crevaré el cul. No, Sandra! Aigua de Ribes. Ai, que guai! Hola. Fem-nos una foto, Clic, ja està. Laia, et gravaré el cul. Ai! Mira, grava'm. Perfecte, molt bé, bona Va idea. la cotxadora? No, jo no dic Qui va? Laia. Vale? Ruth! Mua. Home, no, Petita, a comprar, Sí. A treballar. I no l'obrim més, eh? Va, Núria. Panxa, Mireia? Sí. Està molt bé. Laia, baixa una mica el cap. Merci. Vinga, finura, bé. Vale, va, porta aquí.
estan caient ja. Està perfecta. No veia res de mal. Hòstia, portava les dues. Està perfecta, jo veia... Saque. Sí? Naya! Ai, el papa! Naya, molt bé! Ho has fet superbé! Ai, el papa! Ho ha fet bé.